Passen un parell de minuts de 2:15 del migdia i comença l'actuació del Ball de Diables amb aquest petit sainet o representació teatral inicial que donarà pas als versos dels Diables. Comptem 3/4 d'hora, una hora a partir d'ara, oi, Joan? Sí, segurament, no? Més o menys és pels càlculs dels altres anys. Brega els teus aneus, ni quin mal t'han pogut fer. Calla, diablesa, calla, que em fa pena el meu neguit, que m'enterboleix l'esperit i em sembla que el cap em balla. L'home, imatge de Déu que tenia encadenat, ha sigut alliberat per Jesús, únic fill seu, i això m'arbora i m'exalta, em turmenta i m'enrabia. No és per l'home el que volia, puig tenia l'esperança de satisfer en ell ma venjança. Llucifer, la culpa és teva, per massa vol has perdut, has fet el que ell ha volgut, l'has servit a casa seva i creient-lo encadenat dels seus braços, Déu l'ha rescatat. Si Crist amb el sacrifici de la seva sang preciosa li treu de sobre la llosa el pecat original, persegueix un desfici, no el deixis, fes-lo caure en un pecat capital, que per sempre el tinguin al vici, lluny de la cort celestial. Raó tens, o diablesa, un raig de llum m'has donat i tenint al meu costat, l'home serà nostre amb certesa. Vats amunt, estarot, amunt! I els altres diables, veniu i aneu corrents cap al món i tempteu el ser qui viu, com vosaltres sols sabeu, i per tot arreu escampeu la luxúria de Sodoma i els plaers de Roma, l'avarícia d'un jueu que un dia vengué Déu, la ira que l'exalta i l'odi que el porta al crim fent-lo caure en tan greu falta, l'enveja que el corrou i la supèrbia que el mou a creure's omnipotent, o la peresa que el manté pobre, miserable i dolent. Diuen que la vida és només un trist desterro, un cansat pelegrinatge i que la fi d'aquest viatge és l'infern o és el cel. Per què, doncs, aquest anhel, aquest desig sens mida, aquest clau en què m'aferro per seguir en el desterro, si la mort diuen que és vida? Si no és difícil escollir, quin camí he de seguir? Ànima que fas l'inici d'un pelegrinatge breu. Deixa la llei de Déu, no tinguis temor del vici. Disfruta de la vida i dels plaers sens mida, que les dones i l'amor et dansa, és beguda que no cansa. La supèrbia és un do que quasi et farà omnipotent. Si ets humil, seràs esclavitzat, apartat i menyspreat per la gent, que ja està provat que ni carreter sense tralla ni policia sense bastó. Si a la riquesa no se li pregunta mai d'on ve, mata, roba i estafa si convé, que l'heretge verdader és aquell que no té diner. Guarda'l i atresora'l bé. No t'importi que al teu costat hi hagi fam i tanta, tanta necessitat. Sigues per sempre envejós, sí, envejós. Desitja tot el dels altres, alegra't de perdre un ull si el teu veí els perd tots dos. Del treball has de fugir si no vols a la vida patir, que en treus d'aprendre un ofici. Si és tan fàcil el vici, només per rucs és el treball. L'home ha d'anar a cavall. Recorda que els bons menjars s'enduen tots els pesars. Deix l'aigua sense recança, que la carn fa carn i el vi mena la dansa. No siguis pacient o perdràs l'enteniment. Exalta't i pega primer, que quan no hi va la raó, ja hi va el bastó. Mercès esperits del bé, vostres consells jo seguiré. Infernals, que intenteu escamparreu els 7 pecats capitals. Sapigueu bé i enteneu que el gran saber de Déu contra aquests
consol, amb treball i caritat, paciència i temperança, sent que generós i humil pot tenir la confiança d'haver-se'l guanyat. Acabat el petit sainet o representació teatral, hi ha un petit impàs abans no comencin els versos als Diables, que cada vegada requereixen de més escenografia i elements externs. I ara veiem com col·loquen uns bancs, uns micros, una mena de faristol. Aplaudiments a plaça perquè des de Megafonia s'ha recordat que els versos compten amb una intèrpret del llenguatge de signes. Sí, de fet hem vist que tots tant el sainet com després tots els balls parlats no tenen aquest servei, per dir-ho així, no? I com sol passar cada 31 d'agost, quan s'acosta l'actuació dels Diables, els versos dels Diables, la plaça presenta un bon ple. Em sembla que tindrem un funeral aviat. Sí? Creus que és un funeral? Jo diria que això té pinta de funeral. Sí, de moment veiem aquests 3 bancs, que podrien ser d'església. Ara és el torn d'enriure's, de criticar, de fer befa... És l'altre element de la festa, no? Sempre hi ha una part... De tot el que ha passat durant aquest any. Hi ha les reivindicacions que tenim a la façana, no? I també hi ha la part crítica. Sí, sí, pel carreró de Santa Maria es veu un taüt portat a pes pels Diables. Amb marxa fúnebre inclosa, executada per professors i alumnes de l'Escola Municipal de Música de Vilafranca. Sí.
aquesta és una constant també d'aquests últims anys. Els Diables necessiten la complicitat d'altres elements, d'altres entitats de la vila. Entitats i gent, sí. És que sembla tot molt fàcil, molt ràpid, però són moltes hores de feina i també de trobar complicitats per, si vols, un cavall, si vols, etc dels diferents anys, no? Prou, que us he dit que pari. Hauríem d'anar més lent. Poseu-vos drets. Aquí avui ens hem reunit per acomiadar una mica en l'esperit. Mai havíem pensat que arribaria aquest moment, però sembla que ha arribat l'hora de l'enterrament. Vilafranquins i vilafranquines, agafeu-vos fort, perquè l'ego vilafranquí ha mort. Des d'aquí volem traslladar el condol a tota la població i enviar a tots els afectats una sincera lamentació. Esperem que els enxanetes de la jove el guiïn fins a les portes del cel i li brindin a l'ego una nova vida menys cruel. Dediquem-li, doncs, unes últimes paraules a aquest ésser tan estimat, aprofitant que estem tots aquí dalt l'empostissat. Podeu seure. Bon dia, vilatans i vilatanes. Sembla que alguns de CBTVs ja no en tenen ganes. Han perdut el seu màxim exponent. I és que l'ego vilafranquí els acompanyava en tot moment. Durant aquest últim any a l'ego ja li costava anar amb el cap ben alt. I és que veure els verds caient per totes les places el feia posar malalt. Perquè la gent ja només va a assaig per anar a Califòrnia a la tardor. I amb tota aquesta orgia d'interessos allà dins hi fot molta calor. El càtering del Figuerot és d'aquell poble tan lleig d'aquí al costat. I ben mirat que el seu patrocinador sigui Àltima no és pas un disbarat. Ai, vedell, com enyorarem les teves bufades al serrell. Després de 18 anys, perdre el concurs davant la vella és mereixedor d'una greu querella. Com ens vau poder fer això els vilafranquins? Bé, millor que deixem de parlar d'aquests cretins. Una altra causa d'aquesta mort imminent ha estat que la nostra festa major d'hivern sigui tan depriment. I és que ser coordinador d'aquesta festa, més que sumar prestigi, el resta. Una festa on les bitlles i la petanca són els actes més massificats. Tristament, hi ha més gent que va veure els malcasats. I és que els Raimons són aquells que Fèlix sempre s'haguessin volgut dir, però van tenir la desgràcia que sons pares els anomenessin així. Una altra vergonya que fa posar els vilafranquins molt pàl·lids és el Carnaval de Vilafranca, d'on hi marxen corrents fins i tot els minusvàlids. Reggaeton, alcohol, quillos i poca tradició. Els BTVs no tenen més remei que anar al barri marítim a tirar carmel sense compassió. Puja't al micro. Ai. Puja al micro, Fèlix. Seguim repassant les malalties de l'ego vilafranquí amb una cosa que passa a pocs metres d'aquí. I és que els comerços propers de tota la vida s'estan extingint. Cada dia súpers, paquis i grans marques segueixen obrint. La gent marxa de vila per tot. Bé,
per tot, menys per suïcidar-se, per això. Només cal anar aquí a l'hospital comarcal a visitar-se. I és que tampoc tenim cap universitat. Juraria que hi ha més talent al Baix Llobregat. Però la principal causa d'aquesta mort em sembla evident. Sens dubte, parlem del pacte sociovergent. I és que ni a Vilanova, ni a Sant Sadurní hi governen partits del 155 com aquí. I aquesta vergonya els vilafranquins no la poden suportar. Molts hauran d'anar a l'exili al Gironès o al Berguedà. Amb tant de dolor acumulat, ja no poden estar ni orgullosos de la seva identitat. Ja no surten a passejar amb el cap alt per la parellada. I les fotos amb Santa Maria de fons són aigua passada. Quanta nostàlgia del passat. Quan Caixa Penedès era per tot un símbol respectat. Quan el 3 de 8 era el diari més llegit. O quan els cavallitos del Quique giraven i no hi havia aquests d'ara que desgraven. I aquest va ser el fi de la història d'un nego humiliat. Els diables, esperem que mai més ressuscitis, per descomptat. Que per fi ha arribat l'hora d'acomiadar-te eternament. Ara, que descansis pels segles dels segles. Estàs cansat de ser un indepe reprimit que va cada dia a Lledoners a cridar bona nit? Portes un llaç groc que es veu a simple vista i ara et tracten com si fossis un colpista? Tranquil, company, que amb el que tenim has triomfat, perquè podràs fotre el que et roti amb total impunitat. Us presentem el carnet del Club Fatxa 3. No cal que patiu més, que amb això no us faltarà de res. Tindreu llibertat per robar, estafar i saltar-vos la llei a base de bé. Fins i tot podreu anar amb pistola pel carrer. Però abans de poder-lo aconseguir, aquestes premisses haureu de seguir. La primera és que us afilieu al PP, Vox o Ciutadans, per poder lluir del vostre fatxaleco ben elegants. La següent és que quan aneu al bar, a l'hospital o a comprar al mercat, saludeu a tothom cridant viva el rei sense pietat. I per últim, haureu de posar el cara al sol de politó mòbil i fotre cara d'haver nascut a Txernòbil. Va, que si ets uns dels 100 primers en adquirir-lo, tindràs un màster de regal i podràs gaudir d'una ruta amb el cavall del Santiago Bascal. Com podeu veure, companys, avui estic molt generós. Vinga, va, que a Tonyini un gai o un comunista se n'emportarà dos. Amb ell, a la festa del Superfatxa tindràs entrada gratuïta. Guarda't el 20 de novembre, amb sort, potser Franco ressuscita. Perquè la festa al Valle de los Caídos serà com un conte de fades. Podràs viatjar a una dictadura gràcies al Rivera i les Rimades. Serà com un parc temàtic per tot aquell que es senti espanyolista, on es faran concursos per a veure qui fa la millor salutació feixista. A més, aquest carnet d'altres formes també el podràs utilitzar si no pregunteu-li al Rivera, que al seu despatx ho ha pogut comprovar. Feu-me cas i no deixeu que us ho expliqui ningú, ja que totes les normes te les pots posar tu. Així que no ho dubteu més i aprofiteu aquesta gran oportunitat. Feu-vos del Club Fatxa 3 i defenseu Espanya i la seva unitat. M'agradaria que féssiu un fort rebombori perquè aquest any tenim novatos al consistori. 7, concretament, i anirem a passar revista immediatament.
Començarem amb un que no necessita presentació. Dirigia un mitjà de comunicació, un pamflet convergent que fa molta pudor. Què? Feia anys, que el desitjaves? Si està bé, fa calor, són bons els canapés, és el que esperaves. I com va l'ego? I el pit? Ja el tens inflat. Va, Ricard, estàs tan crescut que fins i tot fas ombra a l'empostissat. La teva feina vigilarem amb tota l'atenció, que no se te'n vagi la mà fent de regidor. I si alguna cosa veiem que fas malament, ens queixarem el teu germà immediatament. Gemma Urgell, Montse Espinosa i Salvador Campamà. Amb ells Esquerra ha pujat, però l'oposició torna a estar. De la Gemma he vist que té un blog personal que parla del vi al formatge com un maridatge total. Almenys aquests mariden força millor que la hibridesa política que governa en aquest balcó. La Montse dedicava temps a l'associació de veïns de la Girada, però era ambiciosa, volia estar a la balconada. Així que es va pujar al carro d'Esquerra Republicana, però ja ho has vist, aquí a Vilafranca, passeu gana. I finalment, el professor d'institut Salvador Campamà. Encara recordo aquell dia que de classe em va expulsar. Salva, entenc que aguantar adolescents és tot un martiri, però haver d'aguantar el Pere Sàbat segur que sí que és un suïcidi. Del PSC, com que no tenen novatos, m'extinc. Dinosaures, Lourdes, i col·laboradors del 155. Josep Ramon? On és el Josep Ramon? No hi és el Josep Ramon, però aquest any tenim la Ramon. Sí, la Maria Ramon, coneguda força bé per donar de mamar l'insòlia a la claca BTV. Per superar el trauma que ha estat aguantant, ara ven floretes al carrer de Sant Joan. El seu company és el Noel Vinyes Serrano. Com tots els de la CUP, és una mica marrano. Abans portava la Fornal, un bar que causava sensació, però jo allà hi vaig agafar més d'una intoxicació. L'altre dia hi vaig anar a menjar i uns calçotets seus darrere la barra encara m'hi vaig trobar. Ell és tècnic d'igualtat de gènere i pels instituts hi va fent xerrades. Quan et trobis la Montse Royo, espero que li expliquis 2 vegades. I per últim, de la candidatura fantasma de Ciutadans, un que ha vingut a embrutar-se les mans, Eladio García Lodeiro, sí senyor. Ell és criminòleg de professió. Només faltava un Colombo entre tota aquesta gent. Vale. Seguim. Eladio, espera't un ratet perquè tindràs un vers per tu solet. Que el Josep Ramon no estigués aquí al balcó els últims anys era un presagi. Un gran polític com ell ja olorava el naufragi. I és que va, hòstia, que aquest any estem de celebració, que no tenim cap pepero al balcó!
Però no puc deixar de sentir-me compungit. Vilafranquins, hem esgarrat el futur d'un escollit. Una prometedora carrera política troncada, la del fracassado vilafranquí, en Miquel Terrada. Aquest noi va ser un visionari amb la seva gran campanya, parlava en castellà i s'aixugava la suor amb la bandera d'Espanya. Volia projectar una imatge jove i de renovació, però era l'únic del partit que no estava en edat de jubilació. Terrada, ets tan pringat que fins i tot un jubilat de Canyella està guanyat. Com pagareu ara les demandes que foteu contra l'Ajuntament si d'aquí res no sereu res més que un partit indigent? El vostre local no podreu mantenir sense cap regidor. Acabareu com la colla jove que els apaguen les llums de l'escorxador. La veritat, Miquel, la llàstima que sento per tu no em deixa respirar. No et vull vivint sota un pont ni que caritat hagis de demanar. És possible que et vulguin el PCC o el PDeCAT. Espanyolistes o de dretes són uns xaqueteros i segur que no els fa res un adoptat. Però tinc una solució millor perquè no acabis en la indigència. Una ocupació d'acord amb el teu nivell d'intel·ligència. No pateixis, perquè al teu partit hi ha algú que et pot pagar el sou. Vés-te'n amb el bover a fer pallasso amb els del Rovell d'Ou. Ara que s'acosta la sentència pels presos polítics, no ens podem quedar de braços plegats. Ens cal una resposta ferma que els deixi a tots bocabadats. És una gran injustícia, hem de fer alguna acció, una jugada mestra que els tregui de la presó. És per això que he pensat algunes idees perquè Espanya reflexioni, que això de tancar innocents no es fa, que per fi se n'adoni. Proposo publicar a les 17:14 emoticones amb cara d'enfadats, perquè els polítics ens escoltin i vegin que estem molt preocupats. I si fem un gran cercle de llum que es vegi des de l'espai exterior? Si un marcià ens veu, ens ajudarà, perquè sí, perquè som catalans i tenim la raó. Podem fer molts tuits, sí, podem fer molts tuits. Estic segur que arribaran a la Merkel. Ella pararà els peus a l'Estat. No puc dir res, però tinc un amic que té informació i està tot pensat. Si no, agafem cassoles i les fem repicar. Amb la sorollada que farem no tindran més remei que negociar. O construïm un llaç groc gegant, amb lliris al voltant, i el portem a Madrid de genolls, agraint que tampoc ens peguen tant. Amb aquestes bestieses no anirem enlloc, coi de llirista insensat. Vius al món dels teletubbies, estàs enganyat. Ara mateix el que calen són mesures contundents que demostrin que Catalunya és del poble i no de 4 convergents. Posar-los contra les cordes, muntar un merder descomunal i que vingui l'exèrcit en tancs a desfilar per la diagonal. Hem de seguir l'exemple d'aquell jove vilafranquí i agafar un pal de pastorets per anar obrint camí. Deixem de fer aquestes performances que fan vergonya aliena, que no veus que no ens aporten res i encara fotem més el pena. Parem de vendre pins i repartir cafè amb algun jubilat. El que hem de fer és aturar l'economia i bloquejar l'Estat. No volem esquirols que van un dia de vaga a treballar amb el llacet i després a la tarda es passegen per les manifestacions un ratet. No, és la imatge que volen. No busquem confrontació. Nosaltres mai podem caure en cap provocació. Com que som gent de pau, no ens podem defensar i si cal ens hem de deixar estomacar. Prefereixo que amb un cop de porra ens trenquin el nas que posar un contenidor al carrer per barrar-los el pas. El món ens mira, Europa no ho permetrà. No veus que si ens toquen algú ens ajudarà? A més, si ens comportem com gent pacífica i fem bondat, estic segur que el Pedro Sánchez acceptarà un referèndum pactat. Però què dius? Com vols que vulguin dialogar si amb aquesta colla de feixistes no s'hi pot parlar? La revolució dels somriures ja ha passat a la història. El que cal és anar per una via més intimidatòria. Fent tortoses no anirem pas enlloc. A vegades penso que encara te n'has tobat poc. Si l'amo ens pega, hem de posar l'altra galta i netejar-li les sabates si fa falta. Si l'amo ens castiga és perquè ens ho mereixem. Segur que un altre dia, abans de desobeir, ens ho pensarem. Reacciona, company. Cap victòria s'ha aconseguit així, abaixant el cap davant qui ens vol reprimir.
He perdut el cap. Crec que tens raó. Tornar a l'esperit de l'1 i el 3 d'octubre és la solució. Som-hi, organitzem-nos i lluitem plegats i per la propera estiguem preparats. Hem d'aparcar qualsevol diferència i anar tots junts cap a la independència. Eladio. ¿Qué? ¿Estás Agustín? ¿O te hace falta un cojín? ¿Cómo va la lucha por la unidad de España? Eso de estar allí arriba sin hacer nada debe ser la caña. Como vienes de la garrafa, te vamos a poner en situación. Así que presta mucha atención. Estás en la plaza de la Vila. Aquella iglesia es la capilla San Juan. Y la fiesta es la más típica de las que es fan y es desfan. Nosotros somos els diables dolents, los diablos malotes. Y tenemos pirotecnia para que algún día explotes. Tenemos fama de celebrados e irreverentes y contra el poder siempre insolentes. Ya ves que todo lo hablamos rimado. Una mena de rodolins, lo que sería un pareado. Después de nosotros vienen los trabucaires, que llevan barretina. Oye, un espectáculo de pura adrenalina. Hacen un homenaje a un legendario delincuente catalán. Vale mucho la pena, seguro que te gustarán. Después hay les gitanes y els falcons. No quedará nadie en la plaza porque estarán todos con los canelons. Y cuando sea ya tarde, pero que muy, muy tarde, empezarán los castillers. Se suben uno encima de otros y al final res de res. Bueno, Eladio, ya te hemos puesto al día de tot plegat, de todo doblado. Seguro que estarás garrativado. ¿Te ha gustado nuestro pueblo, eh? Que no nos engañas. Al alcalde también le gusta. Él vive en las cabañas. Pues ya sabes, vuelve cuando quieras, respetando cuando vieras. Porque los diablos no perdonamos jamás. Y si estás de nuestra parte, muchos disgustos te ahorrarás. Pero si no estás bajo nuestro control, serás tratado como un esbirro del Estado español. Sembla que ballar Queen, canviar els hostatges de presó o deixar morir algun refugiat és premiat a les urnes pel nostre intel·ligent electorat. Aquest estiu, els sociates haurien pogut demostrar que volien un canvi real, però no! Han estat fidels al rei, a les dretes, a l'IBEX i a tota la caspa nacional. Aquesta gent a tots els comicis d'enguany ha arrasat. I és que gràcies al trifachito la seva identitat han maquillat. Ni socialista ni obrero, però sí que muy espanyol. I per això els deu votar el seu electorat mongol. Tampoc tenen pas manies en pactar amb els seus màxims opositors, amb l'objectiu de tenir cadires com a fastigosos voltors. Sí, com Junts per Catalunya i el PSC, que amb això de la Diputació ja heu demostrat que el vostre únic ideal és el caler. Feu veure que us esbaralleu com els Verds i la Jove de Tarragona, però en veritat us necessiteu com la Coca i el Maradona. Pobre el vostre votant. Porta més banyes que el Rivera amb aquella cantant. Però els que em fan enfadar més cada dia són en Rufián i companyia. Arriben al Congreso amb genolleres i flors, moltes flors. Així, quan el Sánchez els digui que gràcies a canvi de nada es poden eixugar els seus plors. L'esquerra autonomista de Catalunya ha perdut tota l'ambició. Abstindre's per por que votin els espanyols em sembla una humiliació. I Podemos, vale, no Podemos. Després de tot un llarg estiu sense parar de negociar,
Al final, cap ministre el Pedro els ha volgut donar. Que ni el Pablo ni la seva dona, què es pensava el de la cueta? El pobre no sé com podrà mantenir els fills i pagar la seva mansioneta. I és que ja que hi som, de la Colau, hi ha una cosa que mai oblidaré, que tot i perdre Barcelona, preferís un pacte amb el Manuel Valls i el PSC. Es diuen d'esquerres, però es veu que no els hi fa res fer tractes amb un fatxa, racista i a sobre francès. Però si aquests eren polítics dolents, pitjor era la cap de l'oposició. Mireu la malèvola de les Arrimadas i la seva transformació. De tenir una cara angelical i de no haver trencat mai un plat, ha sortit la Choni Montapollos, que fa pinta de ser caixera d'un supermercat. Potser es pensava que el nostre hemicicle era com un Sálvame deluxe. Ara que l'hem regalat a Espanya, que es quedi allà fins que se la mengin els cucs. Vull marxar ja d'aquest país. Viure lluny de cunyats i tietes deu ser el paradís. Polítics vividors aprofitant-se que la gent no sap votar. Feu com el Carrero Blanco i apreneu a volar! Ja fa masses anys que dura la broma. Jo sóc el quart Llucifer que t'entoma. M'agradaria ser l'últim que et toqui el crostó. I és que, Pere, ja toca anar pensant en la jubilació. Ets l'hipòcrita de l'Ajuntament. Vas d'Indepe, però mantens el pacte sociovergent. Ets la mostra viva de que el procés s'ha acabat. Gràcies a gent com tu, seguirem vivint en unitat. Que hagis tornat a pactar amb els socialistes és de caparrut. No veus que és com rentar-se la cara amb un drap brut? Després d'explicació per aquí i per allà, explicant ximpleries que em feien badallar. Que si aquest se m'emmotllen millor, que si la Mònica actuaria com a qual depredador, que si el Pere no ens fa cas i ens vol marginar, que si pactar amb el PDC em posa catxondo del cagar. Sí, van ser unes setmanes de bogeria i es parlava del pacte cada dia. I jo, que ja no sabia com ho havia de fer, vaig preparar una cosa per explicar-ho bé. Mònica, però què vas fer? Intentar pentar així amb el Pere no podia anar bé. Ja saps que el Pere té fama de vividor i l'opció menys cansada era la millor. I el Romero, pobre Romero, amb ell sí que se li ha vist el plomero, com un goixet lleial que per poder mantenir la poltrona diu que sí a tot i mai t'abandona. Ja veieu que aquest ram està ben podrit, igual que el pacte que mana en aquesta vila ha dit. Pere, el que volíeu fer amb el carrer Comerç era de calaix. Fotent-li bonificacions de dalt a baix. Era el paradís de qualsevol especulador. D'allà segur que se'n trauria benefici, tant sí com no. El més bonic de tot és la colleja que us heu emportat. I us l'ha fotut ni més ni menys que la pròpia Generalitat. Feu el que toca i el poble comenceu a escoltar i que la gent no us hagi de tornar a renyar. I què me'n dius d'asfaltar els carrers abans de les eleccions? Això sí que és comprar vots per no tenir decepcions. Deixar-ho tot arregladet perquè la gent us acabés votant. I mira, Pere, al final amb el 155 has acabat pactant.
Vols ser xèrif a ple segle XXI i no saps com ho has de fer? Doncs vinga, va, fotem càmeres al carrer. Així el paret ho tindrà tot ben controlat. I des de la poltrona, per estar ben descansat. Ja no caldrà anar a fer política al carrer. Ho podràs veure tot des de casa, la mar de bé. Així, ara que t'han tret el cotxe de delegat del Penedès, no caldrà que baixis de les cabanyes per res. Allò que s'ha perdut a les eleccions, el nostre alcalde ho recupera pels seus collons. Però n'hi caben 7, n'hi caben 8 tranquil·lament, i un càrrec de confiança ell m'ha creat a mi d'expressament. Sí, Josep Maria Martí, tu ets el 8è regidor convergent, però recorda ara i sempre que tu no t'ha votat la gent. Obriu un concurs i que tothom hi pugui participar. Segur que hi ha gent més capacitada per treballar. Pere, comencen els teus últims 4 anys aquí dalt governant, però ja saps bé que tot acaba expirant. Cuidaré les flors que em queden al ram a consciència i les acabaré portant a la tomba de la sociovergència. Ei! Hola! Què tal? Es veu bé això, des d'aquí dalt. Un dels pocs quintets d'administradors format tot sencer per balladors i exballadors. Mirant-vos, em sembla que feu cara de trobar a faltar l'empostissat. Va, us espero que hi vaig d'aquí 2 versos i així tot solucionat. Endavant, passi. Estiris. ¿En qué el puc ayudar? Yo vivía feliz trabajando en Murcia, ahí en el cuartel y de vez en cuando y haciendo con alguna furcia. Pero un buen día recibí una notificación. El día 1 de octubre tienes que ir a pedir una votación. Todos estábamos eufóricos porque íbamos a defender España, ya que llegó el momento de darles a los catalanes mucha caña. Pero al llegar allí, la historia empezó a cambiar. Ni yo ni nadie nos esperábamos lo que nos íbamos a encontrar. Odio, miradas de odio, los ojos enrojecidos de la población, miradas que penetraban y nos destrozaban sin compasión. Nos lanzaban aviones de papel, un arma de gran precisión, puntiagudos y afilados que destrozaban cualquier armazón. Y los gritos, qué gritos más horripilantes y hirientes, decían cosas en su extraña lengua mientras nos enseñaban los dientes. Iban equipados con flores, cuya vida había sido brutalmente asesinada. Al ver lo que habían hecho con las pobrecillas, sentí mi vida amenazada. Además, se enlazaban entre ellos con una fuerza sobrehumana. Sabía que eran unos agarraos, pero no de la verdadera naturaleza catalana. No había manera de romper el cordón que hacía la gente. Incluso hubo señoras que desviaron mis porrazos con su permanente. Y es que, doctora, pasé más miedo desalojando una escuela a la Barceloneta que cuando estaba en el País Vasco y todavía había la ETA. Y aún les quedaba su arma final, el Fairy, el maldito. No lo confunda usted con el Fari, ese cantante viejito. Si con una sola gota se puede limpiar una paella, imagínate lo que hacían los catalanes con una botella. Después me destinaron en Cataluña permanentemente y cuando voy por la calle todos me miran muy malamente.
Además, mi hijo tiene miedo de ir a la escuela. A música le hacen cantar los segadores a capela. A naturales solo le hablan del burro catalán. Y su profesor se parece a Gabriel Rufián. Le hacen representar los pastorets ataviados con barretina. Y encima dirá alguien que en la escuela no se adoctrina. El niño empieza a pedirme pan con tumaca para desayunar. Doctora, por favor, solucione esto que no se puede aguantar. Miri, senyor Guàrdia Civil, el que vostè té és una tribunalitis suprema, ja que en tot moment s'imagina que té davant el Marchena. El seu tractament serà de xoc i de seguida que veurà que està curat. Esperi una mica, que ara veurà el resultat. Amb això dels punts liles, us volíeu penjar una medalla. Però quan llegeixo la nota de premsa, veig que alguna cosa falla. Montse Arroyo, amb el teu comentari l'has ben cagat. Això de criminalitzar les víctimes és cosa del patriarcat. La regidoria d'Igualtat de la nostra vila, em té molt cabrejada, és carca retrògrada i està totalment desfasada. No necessitem que ens diguis el que podem veure per on caminar. Si tinguessis dignitat, ja t'hauries decidit a plegar. Escolta'm bé, nosaltres farem el que ens dongui la gana i ja pots menjar-te els seus comentaris de l'edat mitjana. Ah! Soc diable i soc dolenta i aquesta regidora d'Igualtat a cap dona representa! M'emprenya veure com empreses podrides de calés són els que sempre s'aprofiten dels demés. Codorniu i Freixenet i Codorniu, feu molta pudor. Jo us abocaria tonelades de femta amb el meu tractor. Vinga, invertint spots publicitaris i després exploteu a l'agricultor amb preus precaris. La lluita dels pagesos també és la nostra guerra. Exigim respecte per la gent que treballa a la terra. Ah! Soc diable i soc dolent! Comencem a esmolar les eines immediatament! Feia anys que ho havíem d'aguantar i al final la cosa havia d'explotar. Passar pel carrer de la Palma cada any és més complicat. Allò era una competició castellera de veure qui va més torrat. L'Ajuntament ha estat anys mirant cap a una altra banda i no donava cap solució per controlar aquella panda. Així que no ens va quedar més remei que protestar. I per la feina que els de la balconada no ho he sapigut gestionar. Tan difícil era posar uns voluntaris que... Tan difícil era posar uns voluntaris que evitessin les agressions o demanar a les colles castelleres que expulsessin els borratxos dels collons? I a sobre, una reportera de Penedès Televisió ahir van agredir. El malparit que ho va fer, per mi ja es pot morir. Ah! Soc diable i soc dolenta.
Volem festes lliures d'agressions sexistes, busse lliure i no valenta! Fos un concert, una fira, sardanes, el bijàs o festa major. Hi havia una persona que controlava tota l'organització. Equipat amb un Nokia d'antes i sobre d'un ciclomotor cavalgant, fos l'hora que fos, els problemes t'acabaves solucionant. Ell ajudava a tothom i totes les entitats sense discriminar, encara que segur que més d'un merder això li va suposar. Rafa Cabezas, de les claus de Vilafranca, tu n'eres mereixedor i ens hagués agradat que aquest vers l'escoltessis des del balcó. Ah! Soc diable i soc dolent i tus niños los demonios et recordarem eternament. Pugeu. Sense por, endavant. Endavant. Quin goig, Tota la plaça aquí expectant. Ai, Pep. Què? Déu-n'hi-do, Pep? Déu-n'hi-do. Com va? Et queden forces? Podràs aguantar? I què? Com s'ha portat la canalleta que t'ha tocat de companys? I és que, senyors, aquí tenim el quintet més jove dels últims 20 anys! Ai, pobre Pep! M'imagino que molta paciència has hagut de tenir, no? I és que us miro i us veig com si ells fossin els alumnes i tu el professor. Tu donant lliçons de tractar amb empreses i aconseguir diners o de com retallar gastos amb els putos grallers. I és que el noi és del Torres un dels màxims mandamàs. Té contactes i a tot arreu hi posa el nas. M'imagino com devia ser el dia que us vau presentar. Segur que com si fos el primer dia d'un curs escolar la cosa devia anar. Va, saps què? Tinc una idea genial. Què et sembla si reproduïm el moment davant del personal? Va, que entrin taules, cadires, bates i barret, talment com si fóssim a la Lola Anglada, al Picarol o al Patufet. A veure, Pep, tu que ets el senyor professor, has d'anar cridant-los a tots i fer que facin la seva presentació. Comencem, per exemple, per la Laura, val? Que ella és occitana i deu saber parlar bé en públic i tal. Va, ja la pots cridar, fes que s'aixequi i que es comenci a presentar. Laura, a la pissarra, sisplau. Hola. Presenta't. Hola, sóc la Laura. Més. Pasqual. Albertí. Sí. Sóc occitana. Sí. Què més vols que digui? Ai. Laura, no ho pots fer parlant normal. Ho has de fer en vers quan parles des d'aquí dalt. Noia, que no ets occitana, potser. No fardeu sempre que vosaltres no necessiteu paper. Ja veig que això no anirà bé. Saps què? Anirem per feina i seré jo qui us presentaré. A veure, Laura Pasqual Albertí, directora tècnica de Cultura de l'Ajuntament de Font-rubí. Nena, em sembla que amb això ja queda ben clar que tu de cultura vilafranquina massa no pots fardar. Però més em rebenta i no té perdó portar la banda del barri marítim a tocar la nostra festa major. Va, vés a seure que m'encén com una moto. Però espera't, que abans ens farem una foto. Després te la passo, val? Que així podràs fardar de ser l'única gitana d'haver estat aquí dalt amb la plaça plena a vessar.
Va, Pep, qui fem ara? Qui vols que vingui cap aquí? Mira tu, traiem-nos de sobre el codorniu que fa mandres i no és ni vilafranquí. Guillem, a la pissarra. Hola, Guillem. Guillem Codorniu Miret. Ell és com un angelet. El bon nen religiós que no ha trencat mai un plat. Jesucrist al seu costat era un trist aficionat. Monitor del GEP, historiador, i de l'Àliga, actual ballador. Va ser membre de la Moixiganga i de la comissió de seguiment. I un cop creada s'ha posat a la comissió parroquial de la més típica ràpidament. Tio, veig que les teves festes majors han estat sempre una passada. Em sembla que hi ha més festa a la llar d'avis d'on hi tinc mon àvia guardada. Però bé, no em sorprèn gens, està clar. D'algú que és de Moja, més no se'n pot esperar. Collons, senyors de l'Ajuntament, que no en vam tenir prou amb lo del Margalef recentment. Codorniu, escolta'm amb atenció, com t'emporti Sant Fèlix a Moja, no hi haurà per tu ni oblit ni perdó. Des de l'infern t'enviarem una maledicció i et farem fer en bucle el camí Vilafranca, Moja en processó. Tu aniràs vestit de Cristo de la Moixiganga. Ja sé que a simple vista et pot semblar una ganga, però que sàpigues que el vestit tindrà una peculiaritat a dins. Hi haurà la palma de Sant Fèlix entrant-te pel cul i arribant-te fins als intestins. Va, vés a seure que encara ens hi farem mal. Pep, fem que ara vingui la Sara a presentar-se aquí davant del personal. Sara, amunt. Hola, Sara. Què tal? Estàs nerviosa? Estàs cagada? Va, no pateixis, dona, que no et farem cap mala passada. I és que la Sara porta mesos d'allò més preocupada. Sempre que ens veu ens demana que no li fem cap mala passada. Ai, Sara, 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 què t'esperava, senyora? Sabies perfectament que el vers va inclòs amb el fet de ser administradora. Bueno, va, no pateixis, que serà ràpid. Para atenció, que comencem la teva presentació. Un moment. Presentació? Home, però si la Sara encara és pandereta. Doncs el vostre estil seguirem mentre tu aguantes això una estoneta. Aquesta noia tan riallera és la Sara Galí i ningú entén massa què hi pinta aquí. És evident que el càrrec d'administradora li va gran, però està clar per què l'han acabat enxufant. La noia forma part de la JNC i del PDeCAT. Regull, motiu més que suficient, oi, espavilat? Només espero que quan acabi d'admi no se li acudeixi tornar a ser pandereta, ja que la veritat és que ja serà massa velleta. I a veure si així es torna una mica més assenyada i aconsegueix acabar la carrera de dret d'una puta vegada. Sara, el teu vers s'acabava aquí, però saps perfectament que hi ha una cosa que t'haig de dir. Sara, reina, què va passar a la tronada? Hòstia, quina bona putada! Encendre la tronada és pels admis el moment més esperat, és aquella foto que un BTV tota la vida ha somiat. Sara, ja sé que ho estàs passant molt malament, però tens sort, perquè els diables són bona gent. Així que, diables, despegueu tot això d'una revolada i feu que la resta d'administradors
puguin encendre la tronada. Ara sí, sí senyor, ja podem donar per bona aquesta festa major. I vosaltres 5 ja podeu tornar cap al balcó. Hola, bona nit, diables. Soc el dictador del Ball de Panderos. Comentar-vos que de moment no m'ha menjat el mostre de les galetes, l'estic esperant en candeletes, però encara no ha vingut. I res, ja us ho he dit a molts que us he trobat pel carrer, que estic superagraït pel versot que em veu fer i espero que l'any que ve em pugueu fer un altre. No sé, si no ja la cagaré o alguna cosa perquè em pugueu fer un, perquè la idea és cagar-la perquè em pugueu fer la sàtira. Us aniré informant. Apa, vagi bé. No m'oblidava de tu, Jonathan, però és que, tio, t'he de fer una confessió. Tens tantes ganes de que et fem un vers que no et vull donar la satisfacció. Però la veritat és que no me n'he pogut estar. La temptació era massa difícil de controlar. I és que, tio, a tu et podria escriure un vers ben llarg per tu tot sol, si només per començar, Jonathan Moreno, tens nom de jugador de l'Espanyol. Què? Comença bé la cosa? Noto com ja estàs excitat i t'estàs posant gallet. Ets dalt l'escenari i per fi tindràs un vers per tu solet. El teu somni humit per fi ha estat realitzat. Doncs fota't, perquè el teu vers aquí s'ha acabat. Es pot saber què fas, tros de capsigrany?
Que no ho veus, que això és l'estampa d'enguany? El bohemi, el hippie, l'artista. Sí, parla de tu, Marc Sadurní. Amb el teu currículum em sorprèn que hagis arribat fins aquí. Pendent, un monitor del Gep i de Pac geganter i amb tota la canalla de la vila explotada al teu taller. I és que quina imaginació, quina inspiració, quina emoció! En fi, quina desil·lusió. Es pot saber què has fet amb el nostre patró? 4 retalls per aquí, 4 filferros per allà. I el sant en un penja-robes ens el vas transformar. I d'aquesta ferralla, què en farem ara? Segur que els del barri de Sant Julià no li faran mala cara. Aquells accepten qualsevol cosa i darrere del pollastrat segur que no els hi farà cap nosa. Aquest any els admis, buscant una imatge diferent i atrevida, els han encarregat a la dissenyadora la imatge corporativa. Sí, home, sí, les ladies, pels amics, aquells 3, els guaions, els hipsters, els modernets, aquests que tan bon punt esquitxen de sang una etiqueta com t'omplen una expo de coets. Ep, espera, d'aquest trio hi ha un nom que em resulta molt familiar. Raimon Benac. No és el tio que el 2011 ja ens va colar la imatge de la nena fent el drac? El programa, en un receptari ens l'heu convertit. Abans de publicar-lo, com a mínim el podríeu haver corregit. Sopes, guisats de carn... Sopes, guisats, carns de caça i cuines del món. Miraré si serveix per falcar alguna taula per aquí Sant Ramon. Ara bé, Rai, hi ha una cosa que no et deixaré passar com si res. Com has gosat comparar 4 embotits amb el nostre entremès? Sembla mentida que la diablesa del nostre ball vagi ser. Com a mínim ens podies haver comparat amb un entrecot, almenys per quedar bé. Això sí, podrem celebrar com Déu mana la festa major i reomplir la nostra ampolla de vermut a discreció. Clar que sí, fomentem el botellón per places i carrers i que es noti lo borratxos que som els BTVs! Aquest any, als admins no els ha costat trobar pregoner. Han decidit agafar el primer que passava pel carrer. Em van veure fent un número en una cantonada i en comptes de 4 monedes em va caure una bona feinada. Uau! I és que mira que agafar un pallasso de pregoner, què volíeu? Que us fes un Sant Fèlix amb globus, potser? Segur que vam pensar que podia fer un número ben divertit, però quan em trec el nas vermell, sóc més aviat avorrit. La meva dèria és voltar pel món. Sóc un hippie idealista dels 80 que encara em dura el subidon. I mentre vosaltres esteu aquí queixant-vos pel preu del lloguer, jo estic segrestat intentant sortir d'un forat fent el casteller. Ja ho tinc. Fem el mateix que vaig fer al pregó. Que de la festa major no em puc fer gran explicació. Faré pujar algú a xerrar aquí a l'empostissat. I heu de fer veure que us creieu que és improvisat. Va, a veure... Que pugi algú... Ah, tu, vine. Òscar, la teva veu de mossèn va ser el pitjor. Ens esperàvem un bon show i ens vas fotre un sermó. Fins i tot diuen que la conferència epistolar et va denunciar per intrusisme laboral. Amb la passió que vas fer al pregó, ja m'imagino com devia ser la situació. Tu expliques als nens la teva biografia lentament i és preguntant-se què és el que he fet malament? Un altre any de pregó, ple d'històries i emocions, però sense parlar sobre les nostres tradicions. Amb la merda que ens has fotut, ja et podries haver quedat per sempre més dins d'aquell forat. Tabalers,
Tablers, per què no toqueu? Que ja s'ha acabat el vers. No ho veieu? S'ha acabat. L'ànim. Els versos dels Diables estan a punt d'acabar i sembla que acabaran tal com han començat, amb el taüt dalt de l'empostissat. Llucifer, Llucifer, aquest any ens hem passat enterrant l'ego vilafranquí, amb mal peu hem començat. No pot ser que hagis deixat fer això als nostres diables. He vist algun BTV marxar amb cares poc amables. Em sembla que alguna cosa hi hem de fer, ja que tu d'aquesta vila n'ets el Llucifer. Calla, diablesa, calla. Els diables hem fet ben plantar batalla. L'ego vilafranquí ja feia anys que mereixia morir. Llucifer, som representants de la nostra vila. Si no la defensem nosaltres, això ràpid descarrila. Portem el nom de Vilafranca arreu on actuem. Ni que les coses no vagin perfectes, hem de fer pinya o tots ens enfonsarem. Raó tens, oh diablesa. Un raig de llum m'has donat. L'ego no pot ser enterrat. O junts morirem de pobresa. Diables, veniu i convenceu l'ego que ha de tornar. Fem que Vilafranca torni a brillar. Que el poble... Ressuscitem-lo i fem-lo més poderós. Que el poble de Vilafranca es torni més ambiciós. Fem que l'ego torni a estar a la vila ben present, que puguem tornar a fardar del que tenim aquí i presumim de l'orgull de ser vilafranquí. Mora, Mora. Fotem-lo inclinat, a l'altre costat. L'ànima de l'ego, dolguda i frustrada a causa de l'abandonament dels vilafranquins, es troba a les portes de l'infern. Ara només li queda esperar quin serà el seu destí després del judici final. Ego. Ego, què hi fas per aquí? El teu lloc és al costat del vilafranquí. Si et quedes a l'infern eternament, condemnes aquesta vila a l'avorriment. No veus que tot allò que ens fa implàvid quedarà per sempre més destruït? Deixa d'una vegada d'estar tan amoïnat que estàs tirant pel terra la nostra identitat. Ai, ego, ego. No entenc aquesta tristesa. Fins i tot has fet dubtar la nostra diablesa. Els vilafranquins et necessitem al nostre costat per criticar i criticar amb total impunitat. Passejar pel Bijàs, fent el cultureta i fingint sent un gran entrès. O anar a la Fira del Gall i rebentar de canelons i ànec mut del Penedès. Nosaltres, sense el nostre ego pujat, no som ningú. Torna o els més BTVs marxaran a viure a la Geltrú. Qui ha sigut? Qui s'ha atrevit? Qui t'ha enterrat? Qui ha deixat morir el nostre ego estimat? Segur que algun d'aquells que viu fora i torna per festa major, o algú que viu fora de vila i està aquí al balcó. Només volem vilafranquins i lleials i en pedigrí. Per això mateix no et podem deixar quedar aquí. Volem una vila on el centre d'atenció siguis tu, per poder fardar de les catanyes, el vi i el nostre frufru. Au va, què és aquesta cara? Anima't i aixeca la moral, que ha tancat el Cuscó, però encara ens queda la cultural. L'ego dels comerciants del centre vila ha de ser el més gran del món, ja que poden fardar de la pista de gel al Shopping Night o al Patge Raimon. I els lagartos, què serà d'ells i el seu ego sense mesura? Començaran a devorar-se per mantenir la raça pura.
Fes el favor de seguir els meus consells i torna cap a dalt, que veure tants vilafranquins humils em posa malalt. No sé ben bé per què, però m'he anat cuidant. No entenc com és que Vilafranca m'estava oblidant. Però a poc m'heu animat, ja no faré un pas al costat, segueixo viu. M'ho he repensat aquest estiu i ara he tornat, més fort que mai. Sense mi els verds s'han adonat que fer castells ja no és tan guai. Potser sí que m'he excedit, la prepotència ens ha cruspit. Després de tants anys l'imperi llangardaix s'ha destruït. Però ara he tornat, què us heu pensat? Mireu tots al vostre voltant, l'ego de Vila està tornant. Vilafranquins del Penedès, de tot arreu s'omple la plaça. Tots junts formem aquest gran peu, mireu-me bé, sobreviuré. Traieu la pols a l'autoestima i ja mai més m'enyorareu. Ja n'hi ha uns quants que em volen mort, però no tindran aquesta sort. Vilafranquins, crideu amb mi, sobreviuré. Els que venen a implorar-vos, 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 els que venen a implorar-vos. Fèlix, Déu vostre favor, Fèlix, Déu vostre favor. A les Catànies i del vi fem-ne un bé preuat i defensem d'una vegada la proximitat. Comprar calçants o a Cal Palau, a la Madrona i no a l'Esplau. Comerç local, plantem-li cara al capital. Mireu-me a mi, jo ho faig així. Entre tots hem de revifar el nostre comerç vilafranquí. Estimem-nos BTVs perquè si no ens quedarem sols. Emborregem-nos pel carrer tal com va dir la Clara Coll. Tenim el drac, el més antic, i els millors balls hi van darrere, tant de dia com de nit. L'Ajuntament va molt millor. Deu ser que ja és festa major. I és evident, sense Sant Fèlix res d'això té cap sentit. Mireu-me bé, sobreviuré. Som i serem d'aquesta vila fins que ja no es pugui més. A tots aquells que em vulguin lluny els aixecaré aquest puny i cridaré: per Vilafranca moriré. Va, no t'enrotllis. Soc BTV, ho faig tot bé, i fins i tot el Cris de Berga enveja el meu espardenyer. Ja n'hi ha uns quants que em volen mort, però jo sempre sóc més fort. Vilafranquí, crideu amb mi, sobreviuré. Els que venen a implorar-vos, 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 els que venen a implorar-vos. Fèlix, Déu vostre favor, Fèlix, Déu vostre favor. Els que venen a implorar-vos, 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 els que venen a implorar-vos. Fèlix, Déu vostre favor, Fèlix, Déu vostre favor. Els Diables han acabat, com solen fer els versos aquests últims anys, amb un número musical, amb aquesta resurrecció de l'ego vilafranquí, a ritme del I Will Survive de la Gloria Gaynor. Acaben aquí els versos dels Diables, que han durat més d'una hora. Fem una petita pausa i seguim des de la plaça de la Vila explicant com continua aquesta exhibició dels balls del 31 d'agost.